Valencià ha saltat pels aires. El desacord entre els socis d'este grup a l'hora d'elegir el seu representant en el Consell d'Administració de Ràdio i Televisió Valenciana ha abocat al Compromís a una guerra interna que podria desembocar en la seva dissolució. L'últim capítol d'esta disputa s'ha vist avui a les Corts Valencianes. Es trenca el Compromís i no ha passat ni un mes de la constitució de les Corts. La coalició no s'ha posat d'acord per a designar un representant en el Consell de Radiotelevisió Valenciana. Ni el Bloc ni el Corrent Esquerra i País volen Amadeu Sanchis, el candidat proposat per la coordinadora d'Esquerra Unida, Glòria Marcos. Diuen que és una proposta unilateral i no consensuada per la majoria de la coalició. Per això, esta facció ha demanat la destitució de Marcos com a portaveu del grup, una petició que ha rebutjat la mesa de les Corts, però la pressió ha passat factura a la síndica, que s'ha desmaiat després de votar. Una pujada de sucre de la qual s'ha recuperat en pocs minuts. Superat el sobresalt, uns se situaven en favor de Marcos. Això només té una paraula, lamentable. Finalment, Amadeu Sanchis ha sigut triat per la majoria de la cambra. El Bloc anuncia que recorreran contra la votació i que tornaran a demanar la destitució de Marcos. Ens han posat en un carreró sense eixida i jo crec que tindrem que prendre les decisions que ja hem anunciat per aconseguir una fidelitat als principis del compromís. I, evidentment, això passa per la substitució de síndica. I ja han proposat la substituta, Mònica Oltra, d'Esquerra i País, que abans d'hora ja ha començat a exercir. Realment sí, perquè hi ha hagut una voluntat majoritària dels parlamentaris del nostre grup. Oficialment no, perquè la mesa no ha acceptat els escrits. La coalició de Compromís, pensada per a sumar forces d'Esquerra Republicana i Nacionalista, només va aconseguir 7 diputats. Ara estos protagonitzen un embolic sense precedents en la història de les Corts.